tothom. Tu, tots, tothom. Tu, tots, tothom. Tu, tots, tothom. Tu, Terenci, tots, tothom. Silenci, signe d'exclamació. Signe d'exclamació. Com deia l'inhòspit Francisco Umbral, obro cometes, he venido a hablar de mi libro, tanco cometes. És per això que us presento Rapsòdia, el meu darrer recull de poemes que... Un moment, Pedrito, però tu no t'has enterat de la huelga del sector cultural contra les retallades del senyor Mascarell? Sí. Penso que com a artistes que som hauríem d'adherir-nos a aquesta vaga, no? Sí, però com que és el primer cop, obro parèntesi, i segurament l'últim, tanco parèntesi, que es presenta un llibre meu a la televisió, punt, jo no vull fer vaga, punt i a part. Home, menos lobos, Caperucito? Jo penso que ho hem d'elegir democràticament. Tu què dius, Màrius? Jo és que no ho tinc clar. Per tant, si us sembla, que ho decideixi la màgia de les paraules. Anagrama de fer vaga. Anagrama de fer vaga. Sí, fer vaga. Fa brega! D'aquesta manera, fem vaga, lluitem contra les injustícies del sistema. Sí! Voto sí! Voto sí! Voto sí! Brega! Amb B baixa, signe d'interrogació. Capillat. Marium, Mariae, Marius, signe d'exclamació. Capillat. Disculpeu-me, però a mi aquest anagrama m'ha semblat una madre. Punt. Anagrama de madre. Anagrama... Merda! Signe d'exclamació! Signe d'exclamació! Bravo, Pedrito, però has perdido. Has perdido perquè tu votes en contra, però el Màrius, el Manolo, el Terenci i jo votem a favor. A les barricades! Vaga! Vaga! Vaga!